El monjo Anton Gordillo i Aubert va rebre l'ordenació sacerdotal el passat 23 de juny a Montserrat. El pare abat Manel Gasc, que és qui el va escollir per a aquest ministeri d'acord amb el seu consell, el va presentar al cardenal de Barcelona, Joan Josep Omella, que va presidir la celebració litúrgica. L'administració del sagrament es va fer dins la celebració de la missa i va trobar el seu punt culminant en la imposició de les mans i la pregària d'ordenació. Posteriorment, el pare Anton va rebre els signes propis del seu ministeri, la casulla, el calze i la patena, i també se li van ungir les mans amb el crisma. El pare Anton, que aquest dia va estar acompanyat també dels seus familiars i amics, obre una nova etapa. És una nova etapa en la meva vida. Moltes coses, evidentment, en el sentit monàstic i en el sentit espiritual són les mateixes, però diguéssim el que ser sacerdot dona un plus en quant que un pot tenir una certa capacitat, unes certes eines per posar-les al servei de les altres persones. El sentit del prevere, com afirma el pare Anton, és intentar fer de pont entre Déu i els homes, apropar l'amor de Déu a cadascuna de les persones que hom té al voltant i acostar-les a Déu. Ser capellà avui, afegeix, és una missió de servei als altres per tal de facilitar-los l'accés a la divinitat a través de la pregària, el coneixement de Déu i d'un mateix. D'aquesta manera podran sentir-se estimats i perdonats, creixen l'autèntica felicitat en el lloc on estem vivint, sempre amb un ull posat en el més enllà. Però què significa per ell rebre l'ordenació? Em permet doncs, celebrar el que són les misses, les eucaristies, i per tant, diguéssim, doncs, que les persones puguin participar d'una manera més íntima i més intensa en tot el que és aquesta espiritualitat i en el sentit d'incorporar-se més a Jesucrist. Tot el tema doncs, de la reconciliació amb ells mateixos i especialment amb Déu i tota la part, diguéssim, d'escolta i d'atenció en personal o en grup a les diferents persones que es puguin apropar aquí a Montserrat. Realment, el pare Anton, quan va entrar al monestir l'any 2007, no s'hagués imaginat mai rebre l'ordenació sacerdotal, no s'ho havia plantejat. Ara, per això, tot ha canviat. Jo quan vaig entrar aquí a Montserrat no m'havia plantejat el fet de ser prevere perquè la meva intenció era participar d'una manera molt profunda en el que és la pregària i la meva relació amb Déu, sobretot en el camp de la intercessió, en el camp de la relació íntima entre Déu i la persona i entre mi i la resta de la comunitat. El pare Anton Gordillo, que va néixer a Barcelona l'any 1965, és doctor en enginyeria industrial. La professió solemne la va fer al monestir de Montserrat el 8 de setembre de 2013 i el 4 de novembre de 2017 va rebre l'ordenació diaconal. Actualment, a més de ser el secretari abacial i el responsable d'emissions de Montserrat Ràdio i Televisió, el pare Anton és el mestre de novicis i sotsprior del monestir.